no volem ser només una entitat financera, sinó que des de fa temps estem treballant el concepte de hem de ser un agent actiu dintre del desenvolupament de l'economia social i solidària. És oferir les eines per possibilitar tot això i, entre tots, ajudar a la roda d'aquest canvi social que crec jo que necessitem en aquest moment. I neix per donar serveis financers amb una finalitat molt clara, que és la transformació social. Perquè és l'única banca sensible i compromesa que financia projectes com aquests que posen les necessitats de les persones al centre. Tu també ressignifiques els diners d'una altra manera, els col·loques en un altre lloc, t'adones que els diners no son res més que allò que posibilita fer coses. Yo lo que espero es que dentro de unos años no hace falta decir banca ética, sino es que lo normal sea que sean éticos.